que el control d'Endesa estava mal calibrat. Per tant, a mi un servici que volia batre, que és una factura d'Endesa, que és actual, perquè si no ho entens, ets una persona normal, que no tenen aquest d'energia, que això no és molt entendre-ho. Aleshores, la pot estar fent a ningú sol. Per tant, que si ets a la quantitat de gent. Trau una boleta, va. Trau un paperet aquí dins. Trau un paperet. Trau-ne un. Quin bo. Ara tu. Va, ho anem al cole. Vale? Va. Lo 21. Montse Ferrer. Ja està. Andreu. Vale. Ja està. Va, a veure, ara la foto. Ja està retratat. Falta un fora. Falta el de fora. Ai, Holanda. Bé. Ja està tot?
Ya está eso.